Aparentment, res no ha canviat excepte uns quants anys més a cada cama. Amb el crit de guerra de sempre, Sopa de Cabra va renéixer el festival Portaferrada per iniciar la gira 3-2-1, que els ha de portar a treure nou disc al mes de novembre. De moment, els grans èxits de la banda liderada per Gerard Quintana van ser l'argument perquè milers de persones omplissin el Guíxols Arena en un dels concerts més esperats d'aquesta edició del Festival d'Estiu Degà de Catalunya. Els músics de la banda gironina van gaudir com camells damunt d'un escenari d'aquells que fa honor al rock. Molts bats de potència, jocs de llums i videoprojeccions per animar un públic que no li faltava gaire d'adrenalina per posar-se a la cara dels 90 i retrocedir 20 anys quan el Sopa de Cabra voltaven per mitja Catalunya cantant hits com l'Empordà, el Far del Sud, Hores Bruixes, Malassang o Podré tornar enrere, entre d'altres. El Boig de la Ciutat va obrir la llauna d'un concert dedicat als grans èxits, però en el que es van poder sentir 3 de les cançons del nou àlbum que sortirà al novembre. El públic, majoritàriament nostàlgics de l'època daurada del grup, van canviar els encenedors per les pantalles del mòbil i Gerard Quintana, fidel al seu posat de hippie Bob Marleyà, va aprofitar els normalment sobrers parlaments previs a les cançons per fer reivindicació social. En total, gairebé una trentena de temes en un concert que el propi Quintana va definir com un somni que torna a veure la llum i ho fa a l'Empordà, mític himne amb el qual van acomiadar la vetllada. Com va prometre Josep Tió fa unes setmanes en una entrevista per Televisió Costa Brava, vam reconèixer el Sopa de sempre però amb noves emocions, i és que els gironins volen fer bona aquella dita de que els vells roquers no moren mai.